Evidentment, no em podria oblidar de les persones que més han estat al meu costat. La meva família, sense ells, segurament no hagués pogut fer la carrera que he fet. En especial, vull recordar tres persones. La meva dona, la Mone, moltes gràcies per la paciència, especialment. El meu pare, bueno, el meu incondicional fan número 1 i una de les persones que m'han ensenyat més en aquest esport. I a la meva mare, que per desgràcia ens va deixar fa ara 4 anys i mig. Així que res, aquests anys van per ells. Moltes gràcies. Bona nit. Eren les paraules de Pol Amat. Avui ha dit adéu com a jugador d'hoquei herba. Aquesta és una de les informacions més destacades del dia. Però aquest dimecres ens ha deixat també altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Es manté la millora de la qualitat de l'aire a la ciutat durant el 2012, segons dades de la Generalitat. Terrassa i Badalona presenten els nivells contaminants més baixos de Barcelona, el Vallès i el Baix Llobregat. Avui l'Arxiu Històric ha acollit la jornada Arxiu Gastronomia i Història. Es vol impulsar la dimensió històrica del menjar i donar legitimitat a la recuperació de determinats productes autòctons. El barri de Sant Pere celebra la seva festa major aquest cap de setmana. Serà el primer cop que l'Associació de Veïns no organitza la celebració. Agafen el relleu la papallona de Sant Pere i Can Becat. Pol Amat ha decidit deixar la seva carrera esportiva, així ho ha anunciat aquesta mateixa tarda en roda de premsa. El jugador de l'Egara penjarà l'estic amb 35 anys i d'aquesta forma diu adéu un dels noms més il·lustres de l'esport terrassenc dels últims anys. Moments per la intimitat conversant amb els seus companys i amics de la Gara abans d'explicar el que tothom ja sabia. Després de la Copa del Rei, que s'ha de jugar aquest cap de setmana, Pol Amat posarà punt final a 19 anys jugant a l'elit de l'hoquei. Aquest dimecres ha decidit explicar-ne els motius en una multitudinària roda de premsa on no ha faltat la seva gent. Començant per la família, la seva dona, els seus dos fills i el seu pare, però també acompanyat per amics, companys i excompanys d'equip i també de la selecció. Després de 19 anys jugant a hoquei, de viure i compartir amb molta gent experiències increïbles i inoblidables, avui us haig de dir que després de la Copa del Rei penjaré l'estic. Posaré punt i final a una etapa de la meva vida on l'únic que puc dir és que ha estat fantàstica. Penso que és el moment i que simplement tinc ganes de dedicar el temps a fer altres coses, especialment dedicar més temps a la meva família i als meus amics. Me'n vaig tranquil perquè ho he donat tot, satisfet i realitzat perquè he fet durant molts anys allò que més m'ha agradat, jugar a hoquei. El davanter terrassenc s'ha emocionat a l'hora de repassar la seva trajectòria esportiva i no ha amagat que té l'espineta clavada de la derrota en la final dels Jocs Olímpics de Pequín i el fet de no haver guanyat la Copa d'Europa amb la Gara. Per aquesta raó diu que anirà per totes per sumar al seu ja envejable palmarès la Copa del Rei. Ell ho deixa, però molts altres marxen a l'estranger per competir al més alt nivell. Per aquesta raó, Pol Amat no s'amossega la llengua a l'hora de valorar la situació que viu l'hoquei espanyol. Està clar que el hoquei espanyol té un problema. Ja no és d'ara, sinó doncs, bueno, des de fa 2-3 anys. No? Molts dels bons jugadors, no tots, evidentment, doncs se'n van de la nostra lliga, la nostra lliga perd competitivitat i automàticament, si els equips no estan acostumats a jugar contra altres equips reiteradament, cada cap de setmana, del mateix nivell i de forma competitiva, doncs després quan van a Europa probablement tindran més dificultats per obtenir resultats. No? El president del Club Egara, Pere Marcet, ha definit el davanter egarenc com un gran jugador i una excepcional persona, tot i que no ha pogut amagar la tristor que va significar el seu fitxatge pel Polo. El terrassenc, però, tindrà l'homenatge que es mereix, ja que el club té previst organitzar un triangular aquesta tardor en reconeixement a la seva trajectòria. Per cert, que podran veure íntegrament el vídeo amb el comiat de Pol Amat i tots els detalls a través de les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès, a través de Facebook i també de Twitter. Pol Amat va començar de ben jove al món de l'hoquei. De fet, va seguir la tradició familiar dins d'aquest esport, una trajectòria esportiva que va començar al Club Egara quan només tenia 5 anys.
L'hoquei terrassenc, espanyol i mundial no s'entendrien sense la figura de Pol Amat i Escudé. Va començar en el món de les TIC des de ben petit, ja que la seva família porta aquest esport als gens i s'ha convertit en un gran referent per les noves generacions. Va començar la carrera al club de la seva vida, la Gara, on hi va passar 18 anys, des del 1983 fins al 2001. Sens dubte va ser l'etapa més exitosa de l'entitat del Pla del Bonaire, amb la consecució de 6 lligues i 4 copes del rei. La temporada següent, però, Pol Amat se'n va al Polo, un fitxatge que va suscitar molta polèmica entre el club terrassenc i el de la Diagonal. Durant les 4 temporades amb els barcelonins, l'egarenc suma 2 lligues, una copa del rei i una copa d'Europa. Posteriorment, el davanter marxaria un any a l'Amsterdam per tornar al Polo, on sumaria una lliga i una copa del rei més. A l'estiu del 2008 decideix tornar a la Gara per acabar la seva carrera esportiva. El 2008 seria un any molt especial per ell, on és designat millor jugador d'hoquei del món. Sens dubte, el premi individual més important, a més de ser escollit millor esportista català, millor esportista terrassenc, ser designat terrassenc de l'any o haver estat distingit amb la Reial Ordre del Mèrit Esportiu. A nivell de selecció, el palmarès de Pol Amat és envejable. Ha disputat 5 Jocs Olímpics, des d'Atlanta 96 fins als darrers de Londres, sumant 2 plates a Atlanta i Pequín. En les seves vitrines, però, el terrassenc compta amb 2 medalles d'or al Champions Trophy del 2004 i a l'Europeu del 2005, entre d'altres metalls en diferents participacions en campionats del món i d'Europa. Aquest estiu, després de la seva participació als Jocs de Londres, va posar punt final amb la selecció espanyola i ara ho ha fet amb el club que l'ha vist créixer i formar-se com a jugador i persona. Es retira poques setmanes abans de complir 35 anys. Qui sap si per continuar la seva formació ara des de les banquetes o els despatxos. La qualitat de l'aire a Terrassa va millorar al llarg de 2012. De fet, la ciutat és un dels municipis de l'àrea metropolitana que presenta una contaminació més baixa. Tot i això, encara superen els límits recomanats pels experts. La millora de la qualitat de l'aire a Terrassa el 2012 es va consolidar en relació a l'any anterior, segons l'avaluació del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Terrassa, juntament amb Badalona, són les que presenten els nivells contaminants més baixos si ens fixem amb els analitzadors de les estacions que mesuren l'aire. De les dades sobre la qualitat de l'aire destaca la presència de diòxid de nitrogen i vincular directament als vehicles dièsel com a element més contaminant, superant els 5 micrograms per metre cúbic. Aquesta xifra, al igual que els darrers anys, supera els límits en diòxid de nitrogen recomanats per la protecció de la salut humana, encara que el seu excés és mínim. En general, la qualitat de l'aire a Terrassa també es va mantenir estable durant el 2012 i en relació a anys anteriors. En aquest concepte se sumen tots els elements contaminants mesurats a la ciutat. Terrassa disposa de diverses estacions que controlen la qualitat de l'aire, com ara la situada a la Rambleta del Pare Alegre, un punt considerat crític per mesurar la contaminació del trànsit a la ciutat en hores punta. També hi ha l'estació del carrer Societat, a la mina pública d'aigües de Terrassa, un altre al passeig 22 de juliol, a l'alçada de l'estació del Nord i al mateix parc de Vallparadís. Les dades de Terrassa coincideixen amb les de la comarca. Aquestes mostren que continuen superant-se els valors límit anuals d'òxid de nitrogen amb una lleugera tendència a la millora i es detecten algunes superacions puntuals de partícules. El Pla d'Actuació per a la Millora de la Qualitat de l'Aire que du a terme el govern català pretén disminuir la contaminació ambiental. En aquest sentit, la Generalitat reclama participar en la definició dels criteris del nou impost de circulació per afavorir la millora de la qualitat de l'aire dels municipis amb forta intensitat de trànsit. I el proper curs, Terrassa ampliarà la seva oferta de cursos postobligatoris. Es faran 2 cursos més de batxillerat, concretament a l'IES Montperdut. I a més, també s'implantaran 8 noves modalitats de formació professional en grau mig i també superior. L'Institut Terrassa és l'únic de la ciutat que per aquest curs manté cicles formatius duals, és a dir, un model que permet compaginar la formació en el centre i l'activitat productiva en una empresa. El centre encetarà aquest any un nou primer curs. Una altra de les novetats pel pròxim curs és l'augment de places per cursar algunes assignatures a distància, amb l'ús de les noves tecnologies i sempre sota control dels tutors. Terrassa ampliarà el pròxim curs l'oferta de batxillerat en 2 cursos més, el que representa un 4,7%, 6 cursos més de formació professional de grau mitjà i 2 més de grau superior, un 15 i un 4,5% més respectivament.
Les principals novetats es donen en la implantació del batxillerat a l'Institut Montperdut, que cursarà les dues modalitats de Ciències i Tecnologia i d'Humanitats i Ciències Socials. Pel que fa a la formació professional, s'amplien una 60ena de cursos amb la principal novetat de l'Institut Santa Eulàlia, que tindrà 3 noves especialitats: la de vídeo, de joc i so, producció d'audiovisuals i espectacles i instal·lació frigorífiques i de climatització. Aquesta última, junt amb la d'instal·lació de producció i calor, permet la possibilitat de fer els 2 cursos en 3 anys. D'altra banda, i pel que fa a la implantació de l'ensenyament en anglès, 10 centres de la comarca han sol·licitat fer el projecte Comenius, que suposa oferir assignatures en anglès i participar de l'intercanvi internacional. A Terrassa, centres com el Mare de Déu del Carme, l'Escola Tecnos, el Badruna i el Montserrat Roig ja han impartit algunes matèries en anglès i han fet intercanvis amb escoles estrangeres. Durant aquest curs, 110 professors s'han format en continguts lingüístics avançats en anglès. En total, a tot el Vallès Occidental, l'increment de l'oferta pel curs que ve és d'un 2,4% en batxillerat, un 8,2% en grau mitjà i un 4,4% en grau superior. Més coses. Cirsa ha presentat els comptes del primer trimestre d'aquest any. La companyia ha aconseguit uns ingressos d'explotació de 390 milions d'euros, un 0,3% més que el mateix període de l'any passat. A més, ha obtingut un benefici operatiu de 81,3 milions. Les xifres superen un 5,1% les del primer trimestre de 2012. Destaquen les ampliacions i remodelacions de sales fetes a l'Argentina, al Panamà, Colòmbia i al Perú. A Itàlia, el desplegament de les videoloteries ha arribat a un parc de 2.400 màquines. A Espanya, Cirsa continua creixent, amb un nivell de captació de 74.000 clients registrats. I els treballadors de la planta de Hewlett-Packard a Sant Cugat han fet avui una vaga parcial. La plantilla ha aturat la feina durant 4 hores. Després s'han desplaçat fins a Barcelona. Un cop allà, han convocat una manifestació al Parlament de Catalunya per protestar contra els últims acomiadaments a l'empresa. A més, els treballadors es queixen de manca de diàleg per part de la direcció de la multinacional. Un cop al Parlament, representants dels treballadors s'han pogut reunir amb diferents formacions polítiques per tal d'explicar la seva situació. Fa prop de 3 anys que la multinacional va iniciar una reestructuració de les plantes europees, una mesura que comportava una dràstica reducció de plantilles a tot el continent. Des del comitè d'empresa han explicat que demà estan convocats a una reunió amb la direcció de la companyia a Madrid. Portem ja més de 2 anys, no?, amb un conflicte. S'ha intentat, per activa i per passiva, pues, parlar amb la companyia i aconseguir, doncs, una pau social, no?, amb un bon clima laboral. Ens ha costat, és impossible. Demà ens han cridat a tota la representació estatal de tota Espanya. I, bueno, i ens temem que justament serà pel que ha comentat el company, vull dir, per fer un expedient o bé per un article 41, que és modificació substancial, no? I avui fa 2 anys de les últimes eleccions municipals. En aquest temps s'han produït alguns canvis als ajuntaments de la nostra comarca. Mocions de censura o bé renúncies a l'alcaldia han marcat la vida política a diferents municipis. El Vallès Occidental ha viscut en aquest mig mandat 5 canvis d'alcaldia, 3 en forma de moció de censura i 2 canvis d'alcalde dins el mateix govern. Tots s'han produït en els darrers 6 mesos i la majoria envoltats de polèmica. El primer va ser Rellinars a finals de febrer. Marta Roquer, de la coalició d'Esquerra i el grup independent de Rellinars, substituïa el convergent Albert Ferrer en prosperar una moció de censura amb el suport de l'únic regidor del PSC. Al maig del 2011, el socialista havia donat suport al candidat nacionalista Jordi Peiró, que va plegar 5 mesos després. En plena Setmana Santa, Gallifa, el poble més petit de la comarca i l'únic de Catalunya governat per Solidaritat Catalana per la Independència, vivia un canvi d'alcaldia que arribava a l'àmbit nacional. Un dels regidors de Solidaritat va donar suport a una moció de censura que presentava Convergència i Unió. Jordi Fornàs, conegut per haver col·locat una bandereta espanyola a l'Ajuntament, va haver de cedir la batllia al convergent Mateu Comalrena de Sobregrau. I el 9 de maig també Viladecavalls canviava de govern. El PP i 2 grups independents donaven suport a una moció de censura de Convergència i Unió i l'alcaldia a la nacionalista Cesc Berenguer. D'aquesta manera es treia del càrrec el jove d'Iniciativa, Carles Rodríguez, que havia governat en minoria amb el PSC, Esquerra i un independent. El ple va ser molt tens perquè al nou govern hi ha 2 regidors imputats per estafa arran de la seva participació en un anterior executiu. Precisament el govern de Carles Rodríguez, aclamat en sortir del ple de la moció, havia presentat una querella contra els imputats per aclarir els fets.
Però si hi ha un ajuntament que ha viscut un període fosc és el de Sabadell. La imputació de l'aleshores alcalde Manuel Bustos i tres regidors en el cas Mercuri va sacsejar la vida política del municipi durant 3 mesos. Amb un PSC en minoria i una moció de censura assegurada, Bustos va acabar dimitint per donar el relleu al també socialista Joan Carles Sánchez. De forma pacífica, Terrassa va canviar d'alcalde a finals del 2012. El socialista Pere Navarro, al càrrec des del 2003, deixava pas al company de partit Jordi Ballart per convertir-se en el primer secretari del PSC. Castellbisbal també viurà aviat un canvi d'alcaldia ja contemplat en el pacte de govern entre CiU i PSC. L'11 de juny, la convergent Conxa Llurba deixarà pas a la socialista Dolors Conde. Canviem de tema. Creu Roja de Terrassa ha rebut avui un xec de 5.000 euros. Es tracta d'una donació de Terrassa Centre. Els diners provenen de la recaptació, aconseguida la tòmbola solidària organitzada durant la Fira Modernista. La presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, ha fet aquest matí entrega dels diners a Creu Roja. Ha rebut el xec el seu president a Terrassa, Maria Gallego. A la tòmbola van participar els comerciants del centre de forma desinteressada. Hi havia més de 5.000 productes per regalar. Els que han sobrat també han anat a benefici de Creu Roja per les seves campanyes solidàries, com ara la de Reis. Història i gastronomia s'han donat avui la mà a Terrassa. L'Arxiu Històric ha organitzat una jornada sobre arxius, gastronomia i història. La idea és tractar la cuina tradicional com un bé cultural immaterial que cal preservar. Els arxius són el darrer vincle entre el passat i el present, quan ja no hi ha memòria. Són una eina molt útil en molts camps, però la gastronomia no han estat fins ara gaire utilitzats. Per impulsar la dimensió històrica del menjar i donar legitimitat a la recuperació de determinats productes autòctons que estan portant a terme col·lectius com el Terrassa Gastronòmica, aquest dimecres l'Arxiu Històric ha acollit la jornada Arxiu, Gastronomia i Història. Si dotem a tots aquests productes doncs, d'un context sòlid, en què demostrem doncs, que aquesta tradició, el fet de que s'hagin consumit doncs per molta gent durant molt de temps, potenciarem la qualitat i l'excel·lència de tots aquests productes. Que els professionals de la gastronomia puguin venir aquí i utilitzar, com poden utilitzar, veure com poden utilitzar les eines, els instruments que els ofereixen la història, l'arxivística, per tal de donar un punt de valor afegit en els seus plats, a les seves receptes, a les seves activitats. El programa inclòs diverses ponències per donar a conèixer les experiències que s'estan desenvolupant a Catalunya per acostar la cultura, la tradició i la història. La primera xerrada s'ha centrat en la cuina durant l'època medieval. La doctora Teresa Vinyoles ha trencat falsos tòpics i ha defensat el paper de l'alimentació i de la cuina per comprendre l'estat d'una societat. És un art fugisser, és a dir, presentem una obra d'art que ha costat molt de fer i en 2 minuts se la mengen. Desapareix, o sigui, és fugisser, però a la vegada és perdurable. Per què és perdurable? Perquè es transmet des de segles, de generació en generació. I podem trobar en la documentació medieval plats que encara estem menjant avui. La jornada Arxius, Gastronomia i Història ha volgut donar a la cuina el paper de bé cultural immaterial per preservar-la per a les futures generacions. D'altra banda, Cristina Fallarás ha presentat el seu últim llibre a Terrassa. Es tracta de l'obra A la puta calle, crònica d'un desahucio. L'acte s'ha fet a l'Ateneu Candela. El llibre és una crònica en primera persona d'un desnonament, el de la pròpia autora, periodista i escriptora. En aquesta obra denuncia l'actuació de bancs i de partits polítics en la problemàtica de la crisi. Analitza també el context i dibuixa un retrat àcid, lluït i valent de la situació actual d'Espanya. Muy poquito, únicamente miran por el bien de ese 1%, ¿no? Que es lo que ella decía, que son los... En esports, dissabte es va celebrar a Banyoles el Memorial Josep Tresserres de Natació. A la prova que s'ha disputat al Club Natació Banyoles, els equips del Club Natació Terrassa van aconseguir un total de 23 medalles.
El Club Natació Terrassa es va penjar 23 medalles, 10 d'or, 4 de plata i 9 més de bronze en el 27è Memorial Josep Tresserres de Natació, que va tenir lloc dissabte a les instal·lacions del Club Natació Banyoles. Carles Faro va ser el nedador garenc més destacat en imposar-se en els 100 i 200 metres papallona i en els 50 braça. Duncan Carce també va pujar a l'esglaó més alt del podi en els 200 metres estils i en els 200 esquena. En natació va aconseguir 4 victòries més mitjançant Judit Duarte i David Benítez en els 100 i 200 metres lliures, Sílvia Martínez en els 200 estils i Paula López en els 200 metres esquena. El relleu del 8x50 estils mixtes va completar la collita de triomfs de l'equip terrassenc. També va ser exitosa la participació de la natació al 29è Campionat de Catalunya Open Masters, que va celebrar-se a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. La representació garenca es va penjar un total de 27 medalles. Destaquen els 2 títols aconseguits per Vicent Santos en els 200 metres braça i estils en la categoria més 60, les 2 medalles d'or de Mar Petit en els 100 i 200 metres braça més 35 i els 3 metalls de Beatriz Mata. La garenca en la categoria més 25 va proclamar-se campiona en 200 estils i va penjar-se la plata en 50 papallona i 50 metres braça. Canviem d'esport i destaquem que el Handbol Terrassa va estar a punt de donar la sorpresa a la pista del Pardinyes. L'equip de Lleida és el segon classificat en la fase d'ascens a Primera Catalana. Els agrencs van acabar perdent per 32 a 28. Tot i no jugar-se res, el Terrassa va oferir una bona imatge. De fet, van marxar al descans amb 3 gols d'avantatge, 12 a 15. Ja a la segona part, el Pardinyes va aconseguir superar amb més comoditat la defensa terrassenca i l'encert de cara a porteria els va donar finalment la victòria. Amb aquest triomf, els lleidatans van certificar el seu ascens a la Lliga Catalana. El Handbol Terrassa, 5è, en aquesta fase d'ascens, serà el proper dissabte al Joventut Mataró. I en corfbol, l'assessoria Vallparadís ha superat el Barcelona per 17 a 23. D'aquesta forma, han aconseguit empatar les semifinals del play-off pel títol de Lliga. Dissabte s'haurà de jugar un tercer i definitiu partit a Sant Llorenç. L'assessoria Vallparadís i el Vilanova han aconseguit forçar el tercer partit de les semifinals del play-off a la Lliga Nacional de Corfbol, després de guanyar a domicili el Barcelona i el Castellbisbal respectivament. L'equip de Miguel Ángel Tobaruela s'ho jugava tota una carta a la pista de la gran revelació de la temporada. Una derrota el deixava fora de la lluita pel títol, però aquest cop els agarencs no van cometre els errors del primer partit a Terrassa. Una bona defensa i un major encert de cara a Cistella van permetre al Vallparadís marxar al descans amb un clar avantatge 8 a 14. Tot i que els barcelonins van sortir a per totes a la represa i es van arribar a acostar fins als 3 punts, els agarencs van saber suportar la pressió i emportar-se el triomf per 17 a 23. Dissabte al pavelló de Sant Llorenç, tercer i últim partit de la sèrie. En l'altra eliminatòria, el Vilanova va guanyar per un ajustat 16 a 17 a Castellbisbal i també va forçar el tercer partit, que es disputarà diumenge al poliesportiu del Garraf. Aquest cap de setmana es celebra la Festa Major de Sant Pere i per primera vegada no estarà organitzada per l'Associació de Veïns. La Papallona de Sant Pere i també l'Associació Can Becat es faran càrrec enguany de la festa. Sant Pere ultima els preparatius de la seva 36a Festa Major que se celebra aquest cap de setmana del 24 al 26 de maig. Per primera vegada no està organitzada per l'Associació de Veïns que oficialment va renunciar l'any passat a capitanejar-la per cansament i per manca de recursos. Dues entitats, la Papallona de Sant Pere i l'Associació Solidària Can Becat, agafen el relleu per evitar-ne la desaparició. El repte era, lògicament, salvar la Festa Major. No podia ser que una festa tan popular, i més la del barri de Sant Pere, que és una de les més participatives, doncs deixés d'existir. Amb 4.500 euros de pressupost, aquestes dues entitats, amb el suport de l'Associació de Veïns, l'Ajuntament i l'Eix Comercial, i oberts a la col·laboració de tothom qui ho vulgui, presenten un programa gratuït i participatiu. La festa s'inicia amb una novetat, un passacarrers, i es recupera el cinema a la fresca amb la projecció de Black Hawk Derribado de Ridley Scott. Dissabte
arriba la setena tirada de bitlles catalanes, escacs, màgia i xocolatada. A les 6 de la tarda, mostra de grups novells amb les formacions terrassenques Pas a Pas i Quinsail. I a 10:45 de la nit, el desè festival Sant Pere Sona, l'acte central de la celebració. Tenim la sort de comptar amb els Empty Cage, que són els guanyadors del Sona Nou del 2012, i després els Laietans, que és el grup de gralles 2.0 que diuen ells, que doncs, disfrutarem segur molt amb aquestes quatre gralles i la seva percussió. La jornada de diumenge arrenca amb una cercavila de grups de cultura popular, exhibició de hip-hop, sardanes i al migdia la paella. La festa finalitzarà amb country i la coral d'Ullastrell. I Miquel Pujadó ha estat el protagonista aquest dimarts a l'Ateneu Terrassenc. El cantautor de la nostra ciutat ha fet la presentació oficial dels seus últims llibres i també del nou disc Brassens, Llum i Ombra. Els assistents a l'acte han pogut gaudir durant uns minuts de l'actuació musical de Pujadó. A l'acte de presentació, l'artista ha interpretat cançons del seu últim treball discogràfic. És cançons meves, que és nascuda a París, però criada a Venica Roma. Jo no l'he traduïda fins ara, perquè pensava, la gent ja la coneix molt amb la versió en castellà, que va fer un bon amic meu, que és el Papi Bany. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.